Vaig a intentar fer una cosa que diuen que per als homes és molt difícil, que és fer dues coses a la vegada. Fer una paella i contar un conte. Avui vaig a contar-vos... Bueno, va ser una fideuà. Vaig a contar-vos un conte camerunès que es diu Katafutu i que està en un llibre fantàstic que es diu La volta al món en 8 contes, il·lustrat per el meravellós Paco Jiménez. I diuen i conten i diuen que hi havia una vegada un africà que es deia Katafutu. Katafutu tenia un burro que es passava el dia bramant. Era insoportable viure en aquell poblat perquè no se podia parlar, no se podia sentir la televisió, la ràdio, la gent no podia discutir, no podia contar històries perquè el burro tot el temps estava Va arribar un moment en què, clar, la gent que tenia borregos els ausava i els borregos i el que tenia vaques els ausava i les vaques i els gossos bordaven, els gats miolaven allí, era un escàndol impressionant. De manera que un dia Katafutu va agarrar el seu burro, li va ficar la corretja així al morro i se'n va anar al poblat, a la ciutat que tenia més propera, per a comprar-se una aspirina, que és, com es deien abans, els ibuprofenos i els paracetamol. I el cas és que anava ahí en el burro i de repent va veure una muntanya d'or allà al costat i va dir, ostres, una muntanya d'or. Va baixar, va carregar la muntanya d'or en les senalles, a caramull, i quan ja la tenia muntant el burro i va fer però el burro no es menja ni un mil·límetre i el burro ahí i ell m'emprengué, li pegà al burro per a que anara, però el burro no anava de ninguna manera i ell pensava el que pensava i digué, mare meua, si me quedé així a aquestes hores per la nit, a lo millor venen uns lladres me furten tot l'or i a veure què me fan a mi i pensava el que pensava i resulta que tenia unes pebreres picants, i digué, ara veuràs, agarrar una pebrera com esta, super picant, se n'anà a la part de darrere del burro, li alçà la cua i zum, li va sucar el cul, i el burro, m'emprengué a córrer, i Katafutu riguent, te pensaves que no hi series, Pues sí, sí. I el cas és que, clar, de repente va veure que el burro s'escapava, i aleshores va dir, mare meua, que se m'escapa el burro, i aleshores m'emprengué a córrer darrere del burro. Però per molt que corria Katafutu, clar, ell només tenia 2 cames i el burro tenia 4. Així que va arribar un moment en què, no podia abastar-lo, alcanzar-lo, imposible. I veia que se li escapava el burro, se li escapava l'or i era un desastre. Així que va dir, he de fer alguna cosa. Va agarrar ell el pimentó, es va baixar el pantaló i es va sucar el cul directament i va emprenguer a córrer i avançar el burro i allà anava Katafutu i anava el burro darrere i passaven per mercat i allà estava la dona de Katafutu comprant i de repente va veure que totes les mirades anaven en una direcció, ella es va girar i va veure que també el seu marit anava com un boig i darrere anava el burro corrent i li va dir Katafutu, on vas en el burro darrere tu corrent com un esperitat i Katafutu li va dir mira, això és una qüestió entre el burro i jo però home, t'ha vist tot el mercat, t'han vist totes les dones me diran que no sabia on anar i me tractaran de fava o què si vols saber-ho tinc la pebrera i suca't el cul ella va agarrar la pebrera també es va sucar el cul i allà m'emprengué a córrer, avançar el burro avançar Katafutu i allà anaven la dona de Katafutu i el burro corrents i corrien que se les pelaven i passaren per davant de casa de Katafutu i allà estava el fill de Katafutu machucant el vi que és com un cereal estava en un morter enorme allí machucant xuc-xum i de repente va veure com passava son pare com passava sa mare i com passava el burro i aleshores es va dir mare, pare què feu amb el burro darrere corrents com esperitats i Katafutu li va dir mira, això és una qüestió entre ta mare, el burro i jo i sa mare li va dir això és una qüestió entre el burro, ton pare i jo mira, si ho vols saber
fin la pebrera i suca't el cul. I el fill de Catafutu va agarrar la pebrera, també juc, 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 es va sucar el cul i, bueno, feu muntar hasta allà, pegar a terra, començar a córrer, i corria tant i tan veloç, que xum, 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 començar a elevar-se, i va arribar un moment en què, pum, entropessar amb un núvol i caigué en un llac. I, aleshores, el llac veu de lo calent que tenia el cul el fill de Catafutu. I se quedà allí, i va veure com sa mare, son pare i el burro anaven pegant voltes al llac i de repent es perdien en la llunyania. De manera, i ningú sap què ha passat molt bé amb Catafutu, la seva dona i el burro. De manera que si alguna vegada veieu una dona africana, un home africà i un burro que va darrere corrents, ni se vos acudisca preguntar-li on aneu? Perquè vos tiraran una pebrera, vos tocarà sucar-vos el cul i no sabeu com dimonis pica això. I conte contat, ja s'ha acabat, i un aplaudiment si us ha agradat. I continua la paella que se me va a cremar tot.